Albatec, el podcast comunitari de Marianao. Bueno, anem a començar el podcast Albatec, el podcast de Marianao. Avui, al Marianao en Famílies. ¡Aplauso! Gràcies! Gràcies a tota la plaça per aplaudir-nos, per apropar-vos. Cojan sitio, asiento, claro que sí. Pues comencem, Mariana, què tal? Comencem, què tal? Molt bé, benvinguda. Bona tarda. Aquí estem, al Marianao en Famílies. Un aplaudiment també pel meu staff, clar que sí. ¿Estamos en el aire? ¡Estamos en el aire! ¡Increïble! Pues ara sí. Por suerte, sí. Comencem en 3, 2, 1. Benvinguts i benvingudes al Batec, el podcast comunitari de Marianao. Avui, com tots els dies, donarem veu als ciutadans i ciutadanes, veïns i veïnes de Marianao. Perquè al final, quan tots i totes col·laborem, al final els somnis es fan realitat, no? I avui ho farem un dia més. I on? Doncs al Marianao en Famílies. Així és, estem vivint una nova edició d'aquesta jornada comunitària. El barri surt al carrer per celebrar, compartir i retrobar-se. Marianao en Famílies és una iniciativa coconstruïda per entitats, associacions i recursos de l'administració pública. I aquest any, pel Marianao en Famílies, l'objectiu és superclar, és molt clar, i és donar veu, donar a conèixer les places, tots els carrers de Marianao, allà on ens trobem, on compartim i on fem xarxa entre veïns i veïnes. Exacte, Marianao en Famílies vol posar en valor els parcs, les places i els espais del barri. Cada activitat que hi trobareu està relacionada amb algun d'aquests espais on podem sortir, jugar, descansar o simplement gaudir del nostre entorn. En resum, avui és un dia per viure al barri, des d'aquí, des de la plaça Teresa Baix i Diví, en riguroso directo. Així que avui, més que mai, comencem a batallar. Estàs escoltant Ràdio La Bastida. Bueno, penya, estem en directe, ara sí, podem parlar lliurement, està el protocolo, s'ha de llegir, però por el camino, pues, vamos a hablar, ¿no? Marianao Famílies. Benvinguts i benvingudes a tothom, ja us podeu apropar, comença el podcast. Estem gravant una miqueta en directo, va ser un poco híbrido. Vale, tenim aquí un guion superguai, que el Francesc, un aplaudiment pel Francesc una altra vegada, no? I per la Maria, evidentment, perdona, evidentment, que han preparat un guió superguai, però bueno, avui estem en directe, que és algo diferent, no? Claro, sí, és per saber de què parlar, però bueno, ens Però traiem una mica de la màniga. La idea és que tothom, i qui vulgui, pues es podrà apropar i sentar-se aquí con nosotros, parlar una estona, així que si t'avorreixes, si tu estàs passant genial aquí al Marianao en Famílies, pues t'apropes un moment a parlar amb nosaltres aquí i a sortir, a hacerte famoso, famosa, tia, aquí en el Batec, no? No tenen cara, no?, de voler Mare meva, tu. parlar amb nosaltres. Imposem una mica igual. Tenim una convidada. El bo és que avui tenim ja pactado, així de antemano, tenim pactat el tema amb una convidada, perdó. Vale, que ara presentarem, vale? Bueno, ella es presentarà. Clar, es presentarà ella, sí, sí. A més, sí. m'ha dit que era superexperta, que ella ja ho tenia bordat. És que ella, com que de ver telenovelas, ¿entiendes? Ella ya usted con muy Sabe de lo que habla. Está metido en el rollo, ella ve podcast, ve la pija y la kinky, que me lo ha dicho antes, se la ve todos los días y claro. Bueno, anem allà, presentem i la convidem, ¿vale? Hola, espera, un moment, yo te invito. Tú me levantas la mano y yo te invito, ¿eh? Dame un segundo. Ella y luego tú. Aquí hay que coger número, como en la pescadería, tú sabes. Bueno, molt bé, Ari, per on comencem? Sí. Volíem parlar... Tu, clar. Vale, doncs 3, 2, 1. Avui Marianao en Famílies és una mostra del teixit comunitari que batega cada dia al barri. Per moltes persones, les activitats que es fan al barri són el primer pas, la porta d'entrada, no?, per formar part de la comunitat i del barri. Quan les famílies es troben, comparteixen i participen en activitats conjuntes, no només passen una bona estona, també reforcen vincles, creença, confiança i fan del barri. Per això avui convidem a tothom que tingui alguna cosa a dir a famílies i a persones que tinguin coses a dir sobre el barri, sobre el que està passant. Per tant, avui tenim una entitat de dita associació que ve a comentar-nos cosetes, no? Anem a conèixer-la, li donem pas. Endavant, endavant! Aplaudiment!
Si tengo que ir tirando del carro, malament, Aplaudiment. Benvinguda! Gràcies, hola. Com et dius? Laia. Molt bé, Laia. Ui, mira, te un micro per aquí. Gràcies, Sari. Bueno, primera pregunta. D'on vens? Quina és la teva entitat? Quina és la vostra feina? Ja en tinc, Perfecte. que soy experta. Doncs jo sóc Laia, vinc de Dit Associació i la nostra entitat col·labora amb diferents col·lectius i amb diferents recursos, Perfecte, sí. organitzacions, festes i demés. I evidentment no podien faltar a la Fira en Famílies un any més. Primera pregunta, ja més endinsant-nos en el Maria en Famílies, a l'acció a places, als carrers, a l'espai públic en general. Com creus que ajuden esdeveniments com aquest a que la gent conegui i es connecti a les entitats amb les famílies? Bueno, crec que és superimportant que puguin haver-hi activitats que apropin a tota la comunitat, pel fet de que molts cops no saps ni què tens al costat de casa i en aquests actes és un moment per conèixer de què pots fer ús. També és un moment de trobada entre altres famílies i al final compartes i això genera coneixement en general. Molt bé, jo penso que és molt interessant també no només centrar-nos en els nens i nenes on cada dia fem acció amb les participants habituals de diferents col·lectius, no només l'infantil, sinó també aquelles famílies que són la capa que recobreix a la persona que nosaltres normalment atenem o que acompanyem. Des d'aquesta perspectiva, quin creus que és l'impacte per les famílies de fer aquestes activitats? És a dir, les famílies amb les que ja treballem d'alguna manera, Clar. poder vindre, Correcte. d'alguna manera potser també és un reconeixement, no? És una vinculació i un sentir-se que formen part d'algú, no? I un formar part dins d'un municipi a vegades ens costa, no? Que pensem que tots som com muy individuales i quan participes en algo que la teva entitat en la que estàs hi és, doncs penso que és una manera de fer caliu, no? Clar, jo crec que per moltes persones que participen, per exemple, a la Dit Associació, el que vosaltres estigueu aquí és una porta d'entrada perquè ells participen. Al final això, la plaça Teresa Valls i Divino deixa de ser una plaça cèntrica, no? Concretament, sí, bastant cèntrica del nostre barri, i això fa que moltes persones vinguin aquí a relacionar-se, no? Coneixen a Dit, estan vinculades i de sobte es troben que estan trobant-se amb altres famílies que venen a Semilla de Trigo, que venen a la Fundació Mayanao, que venen a qualsevol altre espai, no? Veus, aquí venen famílies de Dit. Clar, això és lo interessant, no? Aquí no hi sé jo. Aquí nosotros estamos haciendo un podcast, que os podéis quedar a verlo, es súper guay. Sí, endavant. Bueno, pues com deia, no? Al final crec que és guai perquè serviu molt de porta d'entrada, no? Al final, juntar tantes entitats en un mateix espai és win-win. Sempre suma. Clar. Ari, alguna cosa que vulguis aportar? No, perfecte. Estupendo. Estupendo. El público, ¿quiere hacerle alguna pregunta o queréis corearla? Porque veo que la conocéis, ¿no? Un aplauso, ¿no? Estaría bien. Un aplaudiment. Clar que sí. Bueno, molt bé, pues si no tens... Vols donar algun missatge? ¿Cuál es tu pronóstico? ¿Quin és el teu Mi pronòstic pronóstico. de Bueno, les jo- famílies? Animar a que realment coses per famílies sempre fan falta. Com a mare, tenemos muchas horas al día, llavors sempre és necessari que hi hagin recursos, així que animo a que hi hagin més recursos a nivell municipal i a nivell d'entitats també, i ja aprofito per dir que des de Endavant, Dit endavant. Associació tenim el projecte de l'Eda Mare que trata de donar una miqueta de resposta també a oferir un ventall més i un catàleg més ampli d'activitats. Que si ens seguiu a les redes anem fent diverses activitats i tallers a les que os podéis apuntar libremente. Llença aquella càmera. Llença a l'Instagram o on us podem trobar? Dit Associació Vale. i per contactar doncs a l'Eda Mare. Perfecte. Perfecte, doncs moltes gràcies. A Valtros. És supervaluós. Merci. Fins ara, fins ara. Moltes gràcies. ¡Aplaudiment! A ver, chicos, esto tiene que funcionar de esta manera, ¿vale? Hem d'intercalar. Quan entra algú, aplaudiment fort. Vamos a practicar. Imaginaos que entra alguien. 3, aplaudiment! Y ahora le entrevistamos. Jiji, jaja, mira qué Ella gracioso. volia entrar, Ella la ¿eh? pilla. Adelante, venga, entra. Molt bé, el teu nom?
Cristian. Cristian, me suenes de algo, Sí, eh? ens coneixem una Jo mica. crec que sí. És que al final al barri, pues, a les places ens trobem totes, no? I pues, ens coneixem una miqueta, sí. Digue'm, d'on vens? Participes en alguna entitat? Explica'm. Bueno, vinc d'aquí del barri de Marianao, vaig néixer a Sant Boi, he estat veí de Marianao doncs, els meus 35 anys de vida i bueno, actualment no participo activament en cap entitat del barri, però sí que, com saps, pues, soc antic treballador de la Fundació Marianao i hem estat companys una etapa. Jo crec que és guai perquè al final participar d'associacions, d'entitats, no? De recursos, al fin i al cabo, no? Poden ser etapes diferents de la teva vida. En quin moment estàs ara? Què estàs fent? O què has fet antigament, també? Vale, pues jo sí que antigament vaig estar molt vinculat a Fundació Marianao com a participant del Casal de Joves, posteriorment com a treballador, que crec que també és una etapa important, no? Aquestes entitats també són un niu de feina de cara, no? També a possibles persones joves del barri i de més, i crec que això també és molt interessant. I també pues, bueno, fer activitats d'aquest tipus, pues, pots veure la canalla interaccionant, en família, que estiguin les famílies implicades, no només un lloc on poder deixar els infants, que també és necessari en algunes ocasions, no? Perquè ara que soc pare pues, també veig aquesta part, però crec que també és molt interessant tot el tema d'implicar la família, de que estiguem implicats i de poder fer activitats d'aquest tipus. Em sembla molt interessant el teu testimoni perquè justament tu has passat com per diferents etapes, però sempre has estat vinculat d'alguna manera, és de Marianao. Llavors, com has viscut tu també la interacció a les places? Creus que les places són un motor des d'on el veïnat, els veïns poden connectar-se, poden conèixer? Quin és el paper de les places per la vida social de les persones? Jo crec que és molt interessant, o sigui, són fonamentals al final per la interacció de les persones, i parlo des dels infants més petits, passant per persones joves o persones grans o gent. No? Avui al matí hi havia el tema de la soledat no desitjada, que per aquí, sí, totalment, i crec que és molt interessant per això, no? Perquè les places al final són un espai públic i crec que és un lloc d'intercanvi, com deia, no? Per infants que estan jugant a la pilota o que estan xerrant, com per persones joves que puguin estar en un banc menjant una bolsa de pipes, com a gent gran que ve a fer un cafè o que seu aquí a la grada per poder interaccionar. Llavors, com a persona de Marianao, de tota la vida, tu què li demanaries a les entitats o a l'administració que fessi a les places o quin tipus de dinamització li demanes tu a una plaça de Sant Boi? Doncs sobretot a activitats d'aquest tipus. O sigui, jo crec que les entitats s'impliquen probablement molt, i molt més del que poden, i sobretot de cara a les administracions, pues, més recursos. Jo crec que és molt necessari invertir recursos de cara a poder fer activitats d'aquest tipus, o ja sigui pues, buscar l'excusa de la festa popular que et toqui en funció de l'etapa de l'any que estiguem. Però sí, crec que una dinamització d'aquest tipus pues, es veu. No? Els divendres normalment a aquesta plaça pues, pot haver-hi gent, però jo crec que el clima i la vida que té avui, pues, això mentre més es pugui repetir, pues, millor. Que interessant. Bueno, Cristian, moltes gràcies pel teu testimoni supervaluós i t'agraïm. Continua gaudint. Moltes gràcies. Fins aviat. Bueno, molt bé. Seguim amb el Batec, amb Allà on Famílies. Bueno, Marianao, estem en directe al podcast El Batec, el vostre podcast De confiança. de confiança que representa al fin i al cabo pues, a tot el veïnat, a tota la ciutadania del barri de Marianao. Per tant, ja sabeu, ho dic, que no ho estem dient prou, podeu escoltar-nos a YouTube, podeu escoltar-nos a Spotify. Si voleu veure aquest i els altres episodis de El Batec Podcast, on ho trobem? Al Batec Podcast. Tiene sentido, la veritat. Tiene sentido, ¿no? @ el Batec No vamos Podcast, a complicarlo, no? claro. Pues ja sabeu, podeu entrar a YouTube ara mateix i trobar els episodis del Batec a El Batec Podcast o a Spotify, més fàcil i possible, ¿vale? Seguim entrevistant a gent, veiem una miqueta el nostre, un poco programa de hoy, A dues nenes. que parlarem de l'espai públic. Molt bé, Bueno, a veure, una cosa, abans de seguir, tenim... Vamos juntando. Aquí, caliu. Comunitat. Comunitat, barri i espai públic. Vale, tothom,
A veure, estem fent un podcast en directe, ¿vale? Tothom, i aquí necessitem que s'escucha rugido, que s'escolti una miqueta de público, no? Pues necessitem que la gent s'apropi una miqueta, segui o que estigui al voltant, una miqueta de ruido, eh? I continuem amb les entrevistes. Ari, endavant. Molt bé. Què esteu fent aquí? Estem fent... Som de la comunitat del casal Semilla de Trigo i de la plaça de la Bòbila i estem fent 4 jocs. Quins jocs? Un joc és de pensar un minut com construir una torre d'1 metre i tenen 4 minuts per fer-ho. I ho poden fer amb qualsevol cosa. No, ho tenen que fer amb les peces de fusta Molt bé. i que tenen que completar totes les peces. Vosaltres l'heu provat Sí, i ho heu aconseguit? sí. Però us havien xivat, ja ho sabíeu abans o no? Llavors no sé si val, L'altre joc consiste o sea, como el 3 en raya, pero ya no es 3 en raya, es 4, uno más, 4 en raya. Vale. Deben de completar, o sea, el grupo o los jugadores uno de ellos debe de ser 4 en raya para que ganen. Vale. I tenen algun temps o no? És el primer que guanyi? No tienen tiempo, es el primero que gane, gana. Molt bé. I teníeu més activitats, no? Sí. L'altre joc és el mateix que he dit, però amb... ¿Lo puedo decir en castellano? Sí, Vale. cap problema. De que en vez de fichas de fusta, tienen que hacer otra torre de 1 metro, pero amb las pesas ay, ¿cómo se dice? Las pesas de Lego. Les de plàstic, no? Sí, Aquestes de Lego, Les vale. grans. Uau. Tenen que fer el mateix joc, però l'altre és de menys de 8 anys i aquest és els anys que... No hi ha límit. No hi ha límit. I heu vist algú que ho hagi aconseguit ja o què? Sí, molta gent. Sí? Sí, Sí. bueno. Molt bé, molt bé. I què feu a Semilla de Trigo? Per què esteu apuntades? Jo estic apuntada fa 4 anys perquè estava apuntada a la Semilla de Trigo, però tenen com un repasso. Ah, vale. Ahí fan els deures que tens al col·le o a l'institut i pues, m'han dit que si vull pues, em puc apuntar a la Semilla de Trigo al casal. Pues m'he apuntat i bueno, pues, ara soc premonitora. Ah, uau, que bé. I tu? Y sí, yo me he apuntado hace 3 años porque me han dicho otra gente que ahí es te enseña molt, bueno, es molt, ay, no sé cómo decir. Bueno, que us ho passeu bé, no? Sí, I que apreneu moltes sí. coses. Y el último día que es el divendres, El divendres. hacemos cosas, jocs, jocs així, sortides, colònies, així, moltes coses. I què més us agrada de la Semilla de Trigo? Les activitats del dia a dia, igual excursions, no heu dit que feu? Sí, les excursions i també perquè me ayudan a hacer els meus deberes i tot això. Molt bé. Molt bé, bueno, ja estem veient que hi ha moltes entitats i que hi ha moltes activitats i que es veu que la gent s'ho està passant bé. Creieu que és important llavors que hi hagin entitats que puguin oferir aquestes activitats? Perquè si no estiguéssiu a aquesta entitat, creieu que podríeu fer aquest tipus d'activitats? Sí, sí. Pero que no sé qué decir más.
O sigui, a l'entitat també heu conegut gent nova, no? Heu fet amigues o no? Sí, moltes. Sí, creieu que ajuden, no? També a fer aquest tipus d'activitats i conèixer gent i conèixer una mica més el barri? Sí. Sí? Sí. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Voleu dir alguna més? No, por ahora no. Vale. No. Por ahora no hace falta. No. Muy bien, muy bien. No. Pues moltes gràcies. Vale. Un aplauso. Pues com dèiem, una miqueta, parlant de l'espai públic, tenim ara mateix a una mare i tenim també a una persona que és referent a la Fundació Marianao. Per tant, un aplaudiment per ells. Fort aplaudiment. I li anem passant el micro, si vols, o, bueno, com vulguis. Clar. Com deia, bueno, benvinguts. Qui sou? Primer, noms. Necessito noms. Mi nombre es Katherine, la mami de la Lía. Madre de? La Lía. Molt bé, de la Lia. Jo sóc el Mingui, sóc educador de la Fundació de Marianao, del grup de Joving, de 10 i 11 anys. Bueno, pues acabeu d'arribar ara mateix, no? Aquí a l'espai, a la plaça Teresa Baix i Diví, perdó. Bueno, avui s'està celebrant el Marianao en Famílies, que tracta una miqueta i té com a tema central a l'espai públic, les places, els carrers, aquell espai on els veïns i veïnes es troben. Llavors, com ho vivís això? Creieu que els espais de Marianao són un espai realment de trobada, que són acollidors, que aquestes places realment els veïns i veïnes els utilitzen com avui per la festa, per trobar-se, o que normalment no és així? Hombre, normalmente es así, siempre es así y siempre es cómodo estar con los niños de arriba para abajo, ¿no? Clar, home, sí, al final que ir amb la família, anar amb els nens, amb els fills i filles i que hi hagi moviment està guai. Clar, Hombre, sí. y es algo familiar que la verdad no va mal. Sí, a vegades és que cuesta encontrar espais on realment pues, sigui un espai per compartir amb el teu fill o filla, no? Sí, por eso digo que va I muy que bien. sigui gratuït, que sigui públic al final. También. Clar. Jordi, Digue'm. com ho veus tu? Bueno, a mi és un espai que m'agrada molt. Crec que s'hauria d'impulsar molt més aquest tipus d'activitats, perquè al final el que veiem és molts nens, nenes i nenes que estan jugant, passant-s'ho bé amb les famílies, i crec que s'hauria de fer a totes les places del poble de Sant Boi i de tot arreu. Perquè creus que normalment això no passa tan habitualment, o no creus que les places de normal no siguin un espai de trobada? Hi ha vegades que sí, hi ha vegades que no. Hi ha vegades que s'utilitzen com per baixar a jugar amb els seus fills o filles i prou, però després quan hi ha actes importants o qualsevol festivitat i com a educador veig les places plenes de peques jugant, bueno, a mi m'omple de goig. Clar que sí. I ara mateix, ja que s'apropa ja el Nadal, què li demaneu vosaltres a les entitats, què li demaneu als ajuntaments, en aquest cas a l'administració pública de Sant Boi, que faci a les places perquè tot això creixi? Bueno, jo primer de tot el que demanaria és molta més il·luminació. Hi ha algunes places de Sant Boi... Tema interessant. Sí, que no estan gaire il·luminades. I després també alguna part de seguretat perquè els peques puguin jugar de forma més lliure. Penses igual? Sí. Sí, moltes vegades al final les places són un espai, com dèiem, de trobada, però trobada per aquí? Perquè a vegades sí que és veritat que els nens tenen el seu espai, que podríem parlar si està més ben acondicionat o no, però és espai per tothom, la gent gran el pot gaudir, els joves el poden gaudir, vosaltres com a adults podeu gaudir d'una plaça, és igual per tothom? Preguntón, ¿eh? Me lo has puesto difícil, ¿eh? ¿Cómo ves tú la plaza? ¿Es para todo el mundo? A ver, algunas sí, otras que no. Otras que no, porque hay quizás personas adultas que hay ciertos parques que no pueden ir a sentarse que no tothom fa el tranquil·lament. mateix. Claro. Apropa't una miqueta. Ai. Molt bé. O sea, tothom no utilitza igual la plaça, no? Hi ha algú que fa un ús que no hauria de ser? Sí, mucha gente que no debería hacer cosas indebidas, digamos así,
en parques o sitios muy públicos donde van personas mayores o niños que no. S'han viscut situacions últimament al barri d'inseguretat en algunes places. Sí. Com veieu això? És reversible? Es podria evitar? Com es podria evitar? Se podría evitar, pero con más seguridad. Vale. Con más policías quizás en la zona y no sé. Jordi, penses igual? I també conscienciar, no?, una mica la població de lo important que és tenir espais així, tant per fer trobades amb infants com amb adults, o jo per exemple, la meva mare fa ball en línia i moltes vegades fan alguns events a la plaça i això també és molt bonic. Llavors sí que ens hem de conscienciar tots i totes de mantenir aquests espais nets i que es faci l'ús que s'han de fer. Clar, jo crec que aquesta percepció de seguretat, ja no tant la seguretat real, sinó percepció que té la ciutadania de seguretat, doncs ara ella, no? Pues no em sembla que sigui l'adequat. Jo crec que ningú. I crec que l'interessant també és que es puguin fer diferents usos, però a la vegada que siguin saludables, no? Que hi hagi un punt de tothom pot compartir. Quan dinamitzant un espai, com està passant avui a la plaça de Teresa Valls i Diví, per Mariana Famílies, pues evidentment tots estem a una, no? Quan tantes entitats estan en un mateix, com empuixant cap a una mateixa banda, no? Pues passen aquestes coses que són, com deia el Jordi, pues molt boniques, no? També. És un bon senyal, no?, que hi hagi tanta gent en moments així, no? És una forma de reivindicació, no? I tanta varietat d'edats també, no? Sí. A mi em faltarien, els joves estan participant també, però més dinamitzant, no? Però que al final hi ha com un crisol d'edats i d'idees i de formes de veure, una diversitat molt gran, ¿no? Es agradable. La verdad es que pasar estos momentos así con los niños es bastante agradable. Llavors, le damos el like al Mariana Famílies. Dale like. Molt bé, doncs moltes gràcies, aplaudiment per ells. Gràcies a vosaltres. I gaudiu del dia. Bueno, Ari, Mariana Molt Famílies. interessant, no? Molt interessant, no? Han sortit molts debats aquí pel dia d'avui. Bueno, pues seguim al Mariana Famílies avui a Teresa Valls i Diví, a la plaça, no? Pues tenim una nova convidada, perdó. I, bueno, li donem un aplaudiment i que entri, no? Fort l'aplaudiment. Hola, hola. Vols que et fem espai? Tu, ja li dono jo el meu. Vale. Doncs digue'ns qui ets i què fas per aquí, què fas a la plaça. Soc la Natàlia Managuerra del Valle, estic a la Fundació Fem Pràctiques d'Educació Social, i molt guai, molt guai, molt motivant. Estic en el grup de grans de 6, 7 i 8 anys. I la veritat que molt bona feina. La veritat que el grup que m'he trobat de gent molt guai, molt educadora social, molt d'aquest camp, no? S'ha de tenir una sensibilitat, crec que força especial, i ells la tenen, ells i elles, i la veritat que molt còmode. I què tal l'experiència de venir aquí a Mariana en Famílies? Havies participat en alguna activitat així fins ara? Mai havia vingut aquí, però la veritat que m'està agradant molt, perquè em dona l'oportunitat de conèixer des de fora. Bueno, ho havia fet tot dins l'entitat i em dona l'opció a conèixer els nens fora d'una entitat, no? Al final és molt bonic veure'ls. D'una aula, d'un lloc obert, sempre veus gent diferent. M'agrada molt, no, aquest camp. I creus que és important que nens i adults, famílies tinguin aquest tipus d'espais públics per poder relacionar-se o veure activitats com aquestes, no? Com deies, al final estar una entitat igual és diferent que estar en una plaça, poder compartir espais amb altres nens, conèixer altres entitats. Correcte, jo sempre defensaré els espais públics, no? Em sembla una gran oportunitat per conèixer els nens i les famílies amb la seva essència, no?
i crec que és una bona oportunitat també per conèixer-los més a fons, descobrir algunes de les seves emocions. Crec que també és important centrar-nos en l'activitat dels nens, no? I donar-los un altre punt de vista que no sigui només el seguiment a les aules, no? De les aules, sí. El poder fer alguna activitat al centre o fer alguna activitat a l'aire lliure. Sinó més creatives, no? Més dinàmiques. Els dona l'opció a interactuar més, a interactuar amb més gent. També, com veieu, aquí som molta gent. Sí, a més ara ha vingut molta més gent. I per això també estic contenta de que tinguin aquesta opció a compartir amb més persones i no tancar-se només al seu grup. Sí, i abans parlàvem amb els altres convidats que les places al final tenen moltes vides, hi ha molt tipus de persones que haurien de gaudir aquests espais públics. Creus que tothom pot gaudir de la plaça? Siguis un nen, siguis un adult, siguis gent gran? Sense anar més lluny, acabo de veure un grup de persones grans assegudes a un banc d'allà fora. I sense anar més lluny, jo mateixa puc gaudir de la plaça. Sí, que es pot conviure bé. Sí, i no sense cap dificultat. Potser més als carrers és més difícil, però a una plaça que hi ha accessibilitat per tothom és bastant senzill, no? I hi ha molta interacció entre els diferents grups, per tant. I creus que hi ha alguna cosa que es podria millorar, que es podria demanar? Perquè abans han comentat accessibilitat o no? Il·luminació també, per fer les places igual més segures o més accessibles per tothom? Jo crec que il·luminació i el terra més pla, sense sots ni res d'això, jo crec que seria positiu tant per les dones com pels nens, com per reduir la violència tant física com sexual o com altres tipus de violència. Jo crec que és interessant aquesta proposta. Sí, la veritat que sí. Al final les places no només és la gent que està, sinó la infraestructura i que sigui amiga de tothom. Correcte, que gaudeixi, no? Més enllà de l'accessibilitat o més enllà del que pugui semblar una plaça, hi ha molta interacció de cultures diferents, de persones que són totalment diferents de tu, que pensen totalment diferents de tu, i sense anar més enllà, hi ha molts tipus de persones que veiem aquí que estan gaudint igual. Per tant, jo crec que és una bona opció per interactuar o apropar la cultura de la plaça a tothom. Sí, creus que aquest tipus d'activitats fa que es pugui fer xarxa amb diferents tipus de persones, no? I conèixer igual a persones que igual en el teu entorn proper no tindries aquesta opció de relacionar-te. Sí que és cert que, per exemple, jo tinc menys accessibilitat parlo del meu, on em moc jo més, que és a Castelldefels, i sí que tinc menys accessibilitat perquè sí que és cert que visc a la platja i per anar a la plaça doncs haig d'agafar el cotxe i això és més engorrós potser, però sí que és cert que hi hagi una plaça al teu abast facilita la comunicació i la interacció entre els diferents grups. Molt bé, crec que molt interessant tot el que has dit. Crec que és molt important a tot el que hem estat parlant sobre l'accessibilitat, la il·luminació i que la plaça i altres recursos com parcs són el punt de trobada de molta gent. I que ens alegrem molt que estiguis bé a la Fundació. Correcte. I jo també me n'alegro d'estar-hi. Molt bé. Se't veu feliç, sí.
Molt bé, doncs moltes gràcies per participar. A veure, aquest fort aplaudiment, no? Clar que sí. Molt bé. Judit. Hola, Xavi. Hola, què tal? A l'Ari. Bueno, seguim a el Batet Podcast. Podcast és lo de dibuixar, no? Bueno, seguim al Batet Podcast, el podcast del barri de Marianao, que et fa bategar dia a dia per seguir caminant i necessitem que tothom que vulgui ser entrevistat, però encara que no escoltar, us apropeu una miqueta perquè continuem entrevistant a les entitats. En aquest cas, entrevistant a una part que està com tras de les càmeres, no? La part de darrere, que és molt important, que ens uneix a tots i totes i que fa que activitats com aquestes, accions com aquestes, a la meva família passin. Judit! Hola. A ti ja et dic pel nom, perquè jo crec que ens coneixem. Què tal, com estàs? Molt bé, molt contenta del dia d'avui. Molt bé, perquè a més estàs gaudint del Mariano Famílies en qualitat organitzadora, però també una miqueta participant, no? En família. Total, de les dos bandes. Que guai, quina sort, gaudir de la teva pròpia feina ben feta, Total, sí, avui és un dia gran perquè, a més, la pluja ens ha deixat fer-ho. Això ha sigut clau, Però és un dia gran perquè és la posta en escena de molts mesos de treball, de moltes entitats que hi ha al darrere, moltes persones per fer-ho possible, que avui és la guinda del pastel, però tota la feina que hi ha al darrere s'ha de reconèixer, no seria possible sense això, totes les entitats i persones que formen part. Que guai. En l'anterior programa vam entrevistar el Bruno, superguai, superinteressant, perquè aquesta sabidoria del pla comunitari és molt interessant. En aquest cas, Judit, què ens expliques de la meva família i de la feina que hi ha darrere per unir-nos a tots? Doncs, això és gràcies al Pla Comunitari del Marianao Tecor, que ja portem molts anys de procés comunitari del Marianao en Famílies, és la segona edició. L'any passat, fa just un any, estrenàvem aquesta proposta i enguany celebrem la segona edició amb més força, amb més entitats, amb més persones, amb més activitats i amb molta més participació. Jo crec que això, el que deia, que avui és el dia que culmina d'un procés que va començar fa molts mesos amb la voluntat d'omplir les places del barri d'activitats familiars obertes a tots els públics, a tot tipus de famílies i també amb una clara vocació de promoure la participació dels infants i que tinguin un espai per jugar, reivindicant també això, que les places no són únicament un lloc de pas, que també és un lloc per viure, per conviure, per celebrar i per passar-ho bé. Que guai, que guai. Ja et dic, la gent que està des de casa, que no està aquí presencialment, no està bé, però és que la plaça està plena. Un èxit. Llavors, preguntar-te quin creieu o quin valoreu que pot ser l'impacte per les persones que hi participen una activitat com aquesta? Mira, ara contesto una família. Me canvio de barret. El barret de família. Molt bé. Doncs crec que és molt important perquè al final et fa primer sortir de casa i tenir un espai on estar, més enllà dels parcs, que al final són espais més estàtics i aquí al final hi ha molta vida, hi ha molt tipus d'activitats, activitats més relaxades per infants molt petitons, des dels 0 anys, activitats també saludables que tenim al CAP, està Aramis fent també molta sensibilització amb el tema de la diversitat i la discapacitat, tenim activitats per pintar, per fer fang, però també més relaxades, o sigui que al final et dona l'oportunitat de que nens i nenes i famílies gaudin d'un espai conjunt, de que puguem participar junts i jugar plegats. Super, perquè a més veig, abans quan estava, hi havia una mare que ens deia, ostres, és que és una forma de canviar, una miqueta, traduint-ho, és una forma de canviar com una miqueta el paradigma de la visió, d'inseguretat que hi ha a vegades a les places i de més, no? Però al final esteu portant a certs temes, com pot ser l'exemple d'Aramis, portant a la porta de casa de molta gent temes que si no hi arribarien, i al final aquesta feina conjunta crec que genera això una miqueta. I és un moment també de visibilitzar la feina que fan moltes entitats dia rere dia en un dia gran, que al final en moltes entitats del barri tenim un teixit associatiu a Mariana Via Sant Boi molt potent
i al final doncs, a vegades costa visibilitzar-ho. I dies com aquests també ens serveixen per això, perquè altres persones coneguin la tasca de les entitats, coneguin quines entitats formen part, altres doncs, opcions de participar i això ho permet també. Que guai, que guai, que guai, que guai, que guai. Molt bé, doncs, no em molesto més, et deixo gaudir, No, un Judit. plaer. Gaudeix de Mariano Famílies i sobretot de la feina ben feta. De la feina ben feta, perdó. Moltes gràcies. Adéu, adéu. Aplaudiment! Molt bé! Molt bé! Menos mal que la señora del pelo azul aplaude. Molt bé! Es mi madre. Que quede grabado. Mama, ¿quieres que te entreviste? Ven, hombre, ven. La gent gran. La representació de la gent gran, Home, a veure, volem que vingui, no que fugi. És broma, és broma, és broma. Doncs, Ariadna, això ha sigut el Mariano Famílies. Encara la plaça, a aquestes hores, encara està plena. La gent està divertint-se, jugant, participant d'activitats. Hem escoltat testimonis de tot tipus, des de famílies, entitats, gent més gran, més petita. Què penses de tot el que hem viscut avui? Jo crec que a més han sortit temes molt importants i a més també hem entrevistat a gent que forma part d'alguna entitat i també gaudeix aquestes activitats com a participant, com a família, que jo crec que això és el súmum, no? O sigui, com a treballador, com a família, poder involucrar-te en aquest nivell crec que fa que sigui com més satisfactori. Jo crec que una de les coses que m'emporto d'aquesta experiència és això, veure com no només les entitats, no només les administracions, sinó el veïnat té coses a dir a les places. No? Hem portat a totes aquestes persones a les places. Tenen coses a dir i les hem escoltat aquí al Batec. Hem de seguir continuant, no? Escoltant a totes aquestes persones, les entitats i les administracions. Hem de tenir les orelles ben obertes, crec, per continuar donant veu a les persones que són les que han de transformar, les que han de compartir, les que han de fer evolucionar, no? El nostre barri des de les places. Clar, tenen coses a dir i són les més importants, o sigui, perquè les seves veus són el reflexe del que es veu a la plaça. Així que, bueno, recollim totes les propostes. I des del Batec, evidentment, les recollirem. Ja sabeu que el nostre podcast comença avui la nova temporada des d'aquí, des de Mariano Famílies, però que ara, cada mes, tindrem nou programa del Batec. Així que, si voleu, és que la nostra frase, seguim bategant, però encara no. Si voleu continuar bategant amb nosaltres, seguiu-nos a Spotify i a YouTube, el Batec Podcast, i podeu recuperar els capítols que hem vist i a seguir bategant amb nosaltres. Pues seguim bategant. Vinga, moltes gràcies i ens veiem molt aviat.